benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa, ai, de colors i de perfum. Heus aquí de placaneus, amb polgars i dos reporquets, el gos en un pis secretari Emili, en Simbat i el Ibabam, i també en Collinet. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors. Hola, Jaimito i Doña Urraca, en Carpanta i Barbassú, i Frankenstein i l'home llop, el comte Dràcula i Tarzan, la mona Gita i Peter Pan, la senyoreta Marieta, Marieta de l'Ull Viu, el rei d'Orient, Papa Noel, el pastor... Hi ha altres professors que estan per allà, en Josep, en Rafael, dels primers anys de tot, que van engegar tot això. Núria... Hola a tots, estic molt emocionada. Recordo tantes coses aquí, però bé, no. Podríem fer un altre llibre, però veure-us tan contents i tan macos, us recordo i us estimo molt. Estimeu l'escola, que és el que val la pena, i cada poble gran. Adéu-siau. A veure, curtet, curtet, perquè avui és dia de que ens trobem, que fem la xerrada, de que compartim vivències, de que compartim moments que hem viscut en aquest edifici. Un edifici, on diem l'escola, no és res. Un edifici buit, a l'estiu, això no és res. Parets. L'escola som nosaltres, els que fem escola, els que estem aquí compartim, compartim creixement. Òndia, molts de vosaltres, us vaig mirant i en reconec a la majoria, arribàveu aquí els tres anyets amb uns ulls molt oberts, alguns plens de llàgrimes, a veure on te m'han deixat. Els quatre dies corríeu pel pati, feliços que no us en recordàveu ja, d'aquella no hi havia el papa ni la mama. Molts vau marxar amb 12 anys, però encara hi ha alguns que vau marxar amb 14, que éreu dels que vau fer vuitè aquí, de l'època que hi havia professors dels de fa anys. Sí, mira, mira com aixequen el braç. Hi havia la Núria, oi que sí? Els vuitès que marxàveu. Us en vau anar cap a nous horitzons, cap a un dia que som grans, descobrirem moltes coses. Però aquí vau fer camí, vau fer amics i en teniu records, records que atresoreu, atresoreu moltíssim. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Fa molt goig, a mi em fa una mica de pell de gallina veure aquest pati. Que hàgim aconseguit, bueno, només li vam haver d'insinuar que la Núria fos aquí. És un dia molt bonic. I és un pas més d'això que està intentant l'escola, de ser un lloc obert al poble, obert a les famílies, obert a tots. Sempre a l'escola serem nosaltres, no aquest edifici. Gràcies per venir. És bona la Carme, eh? I tant. Evidentment, si hi ha algú de vosaltres que... li agradés pujar a dir alguna coseta, és un bon moment. Bueno, això no estava previst, per tant... Però bueno, ja que som tots aquí, doncs estic molt content de tornar-los a veure, que és de la primera generació, els vuitès d'EGB. Ara parlem d'ESA, però no trigar sou EGB. No sou gaires, però em penso que sobretot són 14 EGB aquí. Érem els que érem a classe, érem 15-16 en aquell temps. I bé, ha anat creixent molt bé, tinc molt grans records, i bueno, doncs, que segueixi l'escola, que seguim endavant,
I també us demano una cosa, que hi vengueu amb la il·lusió que hi venia amb tota aquella generació. Gràcies. Jo, anècdota, tinc les de les vacunes de l'espai de la Sabineta Nuri, que era la directora. Es posava de tots en cua i, bueno, si t'hi vas mareando, pues... Sí, era un moment pànic, Sí. Quan anava a l'espai també era un moment pànic, perquè cada cop que xerrava més del compte, a mi em fotia fora de la classe i venia la senyora Nuri i deia, què fas aquí? Vinc cap al despatx. No, no eren cinc, Jo vaig jugar amb uns companys, amb uns cotxes de joguina i quan anàvem a Jupis i em va estar cridant perquè parés i jo sabia amb el cotxe i em vaig donar amb un bordillo en el cap i me'l vaig obrir. Un bon recuerdo és el de los cars en informàtica, con las mates, que sempre ganava, claramente. Vaya muy bien. Va, va. Cuando teníamos que hacer alguna castañada o así, siempre el Santi, no sé qué. Después ahora buscaba el libro y así. De hacer el truco ese de palito. En las colonias venía con los platillos a despertar. Y un día nos van a agafar las sabates y las van a escampar por toda la casa de la colonia. Ens vam despertar tots. La cara pintada tots. De primer de primària, en les colònies, que me rompí el brazo y se jodieron la paella a todos los profes. Se jodieron todos los profes. Y una de las cosas que me recuerdo es que una vegada vaig patar una puerta y vaig tener una patada. Però vaig haver de pagar. Home, tota la comanió allà i partint a la porta encara està allà baix. I un pàrter. La porta em va sortir del pati. Pensava que no em voldria. Porta de vida. És a l'institut. La Carme Pasqual em va fer una por al cos. A la sala aquesta de ciclo que teníem aquí baix, abans era un gimnàs. Me'n recordo que dos dies abans de la comunió. El podro? No, a la sala aquesta. I dos dies abans de la meva comunió em vaig fotre el peu. Me'n vaig semblar. Bueno, jo això no me'n recordo. Fira curs o del podro, sí. O sigui, home, sí. Els balls que fèiem a fi de curs, quan arribaves a vuitè, que ara seria un quart d'ESO, no, segon d'ESO, aquell espectacle que fèiem al final de curs, vuitè sempre s'encarregava de saltar el potro, saltar el matalàs aquell tan gros que no se n'estarà. No sé, si podeu veure. L'haurà creat males. No, però jo crec que... No, no es buena cosa, también. Sí. Yo que por esta clase no he hecho clase nunca, he hecho uno en los barracones y me acuerdo que los barracones, los partidos de A contra B eran criminales. Ahí se iba a matar. Muchas gracias. Hasta luego.